Primer dia de feina de José Illa com a batlle de Palma. El socialista s'ha reunit amb els líders de Més i Som Palma, Antoni Noguera i Miquel Comas, i ha presentat oficialment el nou equip de govern. Núria Pollo, bon vespre. Com ha quedat l'organigrama al consistori? Bon vespre. José Illa ha repartit equitativament les regidories i ha presentat un equip de govern format per 5 regidors socialistes, 5 regidors de Més i 5 de Som Palma. El líder d'aquesta darrera formació, Miquel Comas, serà finalment el primer tinent de batlle després que hagi rebutjat ser el portaveu de l'Ajuntament, un càrrec que assumirà Neus Trullol, de Més, fins que Antoni Noguera, que serà el segon tinent de batlle, relevi Illa a la batlia el 2017. Llavors, a partir de llavors, serà un regidor socialista el que exercirà de portaveu. En total hi hauran 6 tinences de batlia, 2 manco que en l'anterior equip de govern i també un regidor manco. És la foto de família del nou equip de govern de l'Ajuntament de Palma. El consistori tindrà a partir d'ara 14 àrees de govern a part de la batlia. 5 d'aquestes les ocuparan regidors socialistes. Seran Educació i Esports, Mobilitat, Seguretat Ciutadana, Economia, Hisenda, Innovació i Turisme, Comerç i Treball. Més es queda amb la regidoria de Models de Ciutat, Urbanisme i Habitatge Digne, que serà dirigida per Antoni Noguera fins que relevi José Illa a la batlia. D'aquesta regidoria en dependrà la de Cultura, Patrimoni, Memòria Històrica i Política Lingüística. Els econacionalistes també s'encarregaran de l'àrea d'Ecologia, Agricultura i Benestar Animal, Benestar i Drets Socials, i completa els seus 5 regidors amb la designació com a edil president dels districtes de Centre, Plaig de Palma i Pla de Sant Jordi de Llorenç Carrió. La tercera formació del pacte, Som Palma, dirigirà a través del seu líder, Miquel Comas, Participació Ciutadana i Coordinació Territorial. També Funció Pública i Govern Interior, de la qual dependrà Infraestructures i Accessibilitat. Som Palma dirigirà, a més, Igualtat i Drets Cívics, que englobarà la regidoria de Sanitat i Consum. Tot té la seva dificultat, però jo estic molt content del resultat. Estic feliç de veure que hi ha persones molt preparades per dur endavant la responsabilitat. Hem mirat, sobretot, el perfil de cadascun, perquè la regidoria que dugui sigui el més parescut al seu perfil i pugui fer-ho amb èxit. Per tant, estic content. Demà se celebrarà la primera Junta de Govern de l'Ajuntament de Palma. Aquest organigrama, però, es podria veure modificat. Som Palma té pendent celebrar una assemblea amb les seves bases, una assemblea que de moment no té data per sotmetre a votació aquest organigrama i donar-li el beneplàcit definitiu. Això després que la formació hagi emès un comunicat justificant el pacte de govern amb el Partit Socialista, una opció àmpliament descartada en la darrera assemblea. El seu líder, Miquel Comas, ha dit que entén que les bases puguin estar molestes o que puguin estar enfadades, però ha dit que la decisió ha estat, per sobre de tot, la gent. Por tanto, lo único que se puede, digamos, modificar es nuestra participación en la Junta de Gobierno y en el equipo de Gobierno asumiendo cargos en regidurías. Si la mayoría de personas consideran que nosotros debemos dar apoyo pero sin formar parte del equipo de Gobierno, pues abandonaremos estos cargos y si por el contrario consideran que debemos continuarlo, pues continuaremos con esta tarea.